sigui, fa un... Hola noies, què tal? Benvingudes una setmana més al meu canal de YouTube. Són les 4 de la tarda, ja del dilluns, ja he anat a la uni, ens hem quedat una hora hem dinat i ja ho hem recollit tot i ja estic aquí al menjador amb el meu batit, que tinc molt fred, perquè a més estic refredada, llavors estic una mica destemplada, i la meva manta de sirena, que aquesta setmana vaig portar roba d'hivern cap aquí perquè ha arribat el fred a Barcelona i jo no estava preparada per aquesta situació i la setmana passada vaig passar molt fred, i entre això i que vaig tornar al poble i encara hi ha més diferència de temperatura, fa més fred, doncs bueno, he acabat així, una tos terrorífica i no sé què prefereixo, si tenir tos o tenir mocs, però bueno, és igual. El cas és que el que pretenc fer ara és mirar Vlogmas, perquè vull valorar la possibilitat de fer-ne aquest any, perquè em vaig fer un any, bueno, no eren Vlogmas, eren vídeos, o sigui, un vídeo al dia, ¿vale? Durant 24 dies. Llavors, per exemple, un dia que jo no tenia tant de temps, doncs vaig fer maquillándome en 5, perquè em feia en castellà, i vaig fer maquillándome en 5 minutos. Llavors això em va permetre no editar el vídeo, perquè era com 5 minuts sense parar el rellotge, tal, i tenir un vídeo per aquell dia i poder doncs, estudiar o el que fos. L'únic que aquest any m'agradaria fer vlogs. No sé si seré capaç, per tant el que vull fer és mirar com fa la gent els vlogs, com s'organitza, què pengen, perquè clar, tampoc sé si tindré suficient contingut per cada dia. Llavors això. I mirar com podria organitzar per fer cada dia un vlog, perquè m'agradaria molt. L'únic que vull ser constant i de mirar com fer. Vaig a posar-me el millor del món mundial a l'Aneix. M'encanta. O sigui, fa un any que el tinc i com que me'n poso molt poc per no gastar-lo, doncs el tinc gairebé sencer. Bueno, vam passar els Reis l'any passat i vaig aprofitar i us ensenyo el famós llibre que em va costar 26 euros, que no he ensenyat, crec. És el llibre d'aquí, que es diu El acto de crear una manera de ser. Home, és un bon totxo, tapa dura, ben mono, i parla doncs sobre la creativitat i això. I vaig estar llegint una mica, 27, vaig per baix de 27, però vull llegir aquest, també estic en ello amb aquest, i aquest ja sí que l'he d'acabar, si és que el vull acabar, perquè és que no he de tornar aquí a la biblioteca de la uni, perquè és d'allà. El que tinc previst fer ara és berenar, que m'he proposat berenar més healthy, llavors m'estic menjant iogurt amb nous que m'he comprat i posar-me a fer feina, treball d'art, he de llegir molt i presentar demà propostes als meus companys per així organitzar-nos bé, i llavors a partir de dimecres, llavors demà em posaré a fer la presentació que tinc dilluns i així com intento treure-m'ho tot de sobre. Però bueno, tampoc sé com anirà el dia, la veritat, així que ja us he explicat en certa manera que és fer el treball d'art. Estic avançant mega lenta, la veritat. Però és que m'està costant molt. Al final també és un treball com de llegir molt i d'anar com explicant. I tinc prou fet, o sigui, al final porto ja una pàgina encaminada, però bueno, em falta molt. O sigui, el treball és, bàsicament, escollir un tema i a partir d'aquí tu fas una proposta de 10 tallers en grup, evidentment, llavors són menys tallers, jo n'he de fer 2, una proposta de 2 tallers per un centre cívic relacionats amb aquell tema.
no? Llavors, nosaltres hem escollit el nostre tema com això que més general i cadascun s'està especialitzant en el seu i jo estic com acabant de mirar quantes pàgines hauria de fer cada sessió, perquè clar, aquí n'hi ha 8.000, però també és veritat que hi ha moltes fotos, no passa res, almenys és una cosa que m'agrada. No és el que m'agrada, preferiria estar fent un podcast en comptes d'una redacció, però Bona tarda, 4 de la tarda de dimarts 19 de novembre. Procediré ara a organitzar-me. L'altre vaig trobar aquests stickers de la llibreta de la vecina Rubia, que la tenia del 2020, si no m'equivoco, i les vaig arrencar totes per fer-les servir. Aquí anima una mica les meves agendes. Tinc 2 treballs mega urgents, un que és la presentació a través del treball que vam fer per dilluns i per dimecres tinc un treball d'art que és una mica més totxo. Llavors, ara mateix em vull treure de sobre ja la presentació, per tant el que faré serà ara fer la presentació, a veure si ara en una hora m'ho puc treure de sobre i ja està, perquè després he de sortir a casa, ja us ho explicaré i llavors ja demà em dedicaré com més a fer art. Són 2:15, he acabat bastant més ràpid del que m'esperava. Evidentment no m'ho estudiaré avui, m'ho estudiaré ja diumenge, perquè són 2 diapositives perquè puc parlar un màxim de 3 minuts. Llavors vaig a procedir a fer el treball d'art, a buscar inspiració perquè no sé massa què fer. M'he maquillat, no sé si es nota, ara potser una mica molla perquè m'he tirat el fixador, que ja de cara més endavant jo us explicaré quin maquillatge faig servir, però res, al final d'art només m'he com ubicat una mica del que podia fer i ja m'hi posaré, almenys tinc una petita idea i ara me'n vaig a berenar perquè sé que si no a les 6 tindré gana. Llavors, un ratet de berenar, 10 minuts més o menys, preparar-me el bolso i marxar. Quin serà més maco i no es veu res ara. No s'aprecia del tot, la veritat. Soc a plaça Catalunya i me'n vaig a camí a l'Ateneu, que avui vaig allà a fer una visita. A la gent li encanta la meva minicàmera, us dic de veritat, o sigui, a mi també, però en general, noto que fins i tot la gent em mira més ara que tinc la meva minicàmera que no abans, perquè també entenc que és molt bona, és molt petita i és discreta, però és com un pal. Molt estrany, llavors o també potser gent que sap quina càmera és com, mira, perquè jo si veiés algú amb la meva càmera també diria, mira, llavors això, el cas és que me'n vaig cap a l'Ateneu, estic mega refredada, necessito que passi ja, jo crec que en 2 dies més o menys m'hauria d'anar baixant ja, perquè que ho diu, està refredada. Mireu els meus pelos, anava a agafar uns mitjons per dormir. No sé quins fer servir, crec que fer servir aquests de cafès, perquè ja comença a estar una mica plens de boles. Vaig a posar-me els mitjons, vaig a agafar el meu skincare. Hòstia, fa dies que no faig journaling, Estic ja començant a fallar la meva night routine. Ho faig al llit. La idea ara mateix és gravar amb la veu del TikTok, que ara editaré amb l'ordinador, i després faré journaling així ben ràpid per apuntar 4 coses que vull apuntar,
em faré una skincare, coses, he estat organitzant-me i fent una presentació que em volia treure de sobre. No ho sé, noies. Jo crec que ha quedat prou bé. Bueno, noies, podem denominar els dimecres a la tarda com els dies no productius de la setmana. La setmana passada no vaig fer res, crec, el dimecres, i avui més de lo mismo. Avui m'he estirat al llit per mirar un episodi de La Turra que m'interessava bastant, que era sobre els llogaters i tot, perquè com que d'aquí 3 I res, la resta de tarda he dormit. He dormit fins les 6. Són les 8 menys 3:45 de 8, concretament. Vale, ja que ho diem bé. I res, a les 6 m'he llevat, he entrat a l'habitació, m'he llevat superdesubicada. A més, m'he llevat pensant que era demà ja, que anava tard a l'Insti. Ai, a l'Insti, no a la uni. Bueno, és que veieu, no sé ni on estic. I llavors m'he posat a gravar el podcast de No te comas el coco, que em podeu escoltar a Spotify. Es un podcast en castellano. Lo mantengo porque me gusta mucho. No, de veritat m'agrada molt. O sigui, el gaudeixo moltíssim. Llavors, això, per això el mantinc. I ara, doncs, sincerament, no anava a fer res productiu. O sigui, anava a escriure coses al journal, tipus el bullet journal, i organitzar una mica de setmanes, coses que vull fer, però no pretenia fer res fins després de sopar, que em posaré allà a la taula, modo focus, a estudiar. Hola, noies. Ja després de sopar, no us trobo mai els àpats, que això no ho he dit mai, perquè sopem tots junts i xerrem de la vida. Llavors no correspon gaire, no? Posar-me a gravar. Em vaig a posar a fer feina de la uni, perquè avui, doncs, evidentment, amb la migdia que m'he fotut, no he fet res. I vaig a mirar-me un concert de Coldplay, perquè demà hem de fer una crònica d'un concert. I doncs hem escollit el de Coldplay i jo no havia caigut en que me l'he de mirar abans d'anar-hi, si més no, una mica. Llavors, bueno, procedeixo a fer això, vaig a parlar amb l'Elisenda, que és la meva companya, i diem com ho fem. Avui he dit 0 unitats de coses perquè el dia no era interessant. Saludeu a l'Arnau i a la Laia. Hola! Res, ens anem a TV3, un pla qualsevol. Mireu, la Laia porta la seva càmera amb la que fem vlogs de la uni. Jo probablement veig bastant mal maquillada, espero que no m'enfoquin gaire, perquè ho he fet a contrarrellotge. Perquè he fet la migdiada i llavors se m'ha fet tard, bueno, un drama. I res. Jo bastant normal. Estem al costat de la Laia gravant el vlog. Som ja a la parada de bus, que hem vingut a agafar l'X30. Arribarem com més de 20 minuts abans del que ens han citat, per tant fantàstic, les noies molt puntuals i un noi, que és una girly. Hola, nois, al final hem optat pel tram, ja tenim la gent aquí. Bueno, hem optat perquè el bus no ha passat. Ens hi hem vist obligats, sí. Perquè hi havia vaga i menys del 40% de freqüència, per tant som uns bricats, perquè no ens havia votat. No ha passat. Total, però bueno, el tram ens deixa una parada que és l'Hospital Sant Joan d'Espí, TV3, per tant, és fantàstic. És un zoom. La Jana m'està fent de directora del vlog. Directora creativa. Jana, explica que ens hem fet una fotocall. Ens hem fet una foto, jo estava amb en Jai, amb ella,
estava l'Òscar i tu qui estaves? Jo al mig. Estava al mig. Sí. I jo i la Laia sortim així. I es veu molt bé. Estem menjant torrons, sense donar-se. Al principi no era gaire, però bueno, em vaig penjar. I és que no m'agrada gaire la llimona.